Hola, veus, el director del Centre d'Alertes i Emergències Sanitàries, Fernando Simón, ha alertat que hi ha risc que el brot d'Osca es traspassi a Lleida. Ho ha dit aquest dilluns en roda de premsa, preguntat pels brots de coronavirus que han obligat a fer marxa enrere i retornar a la fase 2 de la desescalada a dues comarques de la Franja de Ponent, concretament la Llitera i el Baix Cinca, i també la comarca aragonesa del Cinca Mitjà. Simón assegura que caldrà analitzar el brot diàriament i ha dit que les conselleries de Salut de Catalunya i l'Aragó ja estan treballant conjuntament. Aquests brots locals a l'Aragó han provocat molta preocupació entre els municipis lleidatans que fan frontera amb aquesta comunitat autònoma, com ara Aitona, Almacelles, la Granja d'Escarp o Soses, on de moment descarten sol·licitar restriccions de mobilitat entre territoris, però reclamen a les administracions que s'actuï ràpidament, identificant l'origen dels brots, els contactes i, sobretot, que s'intensifiquin els testos de detecció entre les persones que es desplacen entre Lleida i la Franja amb la campanya de la fruita. I és que els brots detectats a les tres comarques de l'Aragó s'han originat sobretot en entorns laborals de treballadors agrícoles i industrials. Les autoritats sanitàries estan vigilants, però de moment no s'ha registrat un increment significatiu de casos atesos a l'Hospital Arnau de Vilanova, que és el centre de referència en aquesta zona de la Franja, juntament amb el de Barbastre. Als municipis fronterers tampoc s'han detectat nous positius, però sí que reclamen més controls de mobilitat per evitar que els contagis escampin. Pel que fa a les dades de coronavirus a la demarcació de Lleida d'aquest dilluns 22 de juny, en les últimes 24 hores s'ha registrat 28 nous positius, amb el que ja són un total de 3.473 des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa a la xifra de morts, es manté en 239 i pel que fa a les altes, 1.314 persones ja han superat la malaltia.